Un Barça que, a més de moure passions, també és font d'inspiració, en aquest cas per a directors de cinema. Sota la claqueta de Francesc Cànovas, ahir va començar el rodatge de Chorreo, un curt que, segons el director, és una gran broma del 2-6 al Bernabéu. Aquest matí a Barcelona han gravat la darrera escena. Els extras no eren molt nombrosos, però hi han posat molt entusiasme.